Si actualment hi ha tanta confusió al nostre món, és perquè cadascú dels éssers humans reivindica els drets d'una consciència il·luminada sense sotmetre-la a la mínima disciplina. El llibre no defuig, lògicament, ni que sigui entre línies, el tema etern i central de l'existència de Déu. Ho veiem com a mínim en dues coses. Per una part, la seva magnífica capacitat d'etiquetar la divinitat, d'assignar noms al transcendent. El segon punt que em fa pensar en aquesta referència a l'existència de Déu és el suggeriment, que m'ha semblat constatar també en el biòleg Ramon Maria Nogués, per exemple, i potser en el físic i poeta David Jou, d'una possible vinculació de la divinitat amb la matèria i energia fosques. Un suggeriment entre línies, no una afirmació, que quedi clar. No em sembla necessària la constatació de l'existència còsmica de Déu per creure en ell, per viure en funció d'ell. Déu pot ser una construcció simbòlica humana no fonamentada en cap realitat còsmica prehumana, i no per això s'ha de deixar de creure-hi. No per això ha de deixar de ressonar en les nostres entranyes. De Joan de la Creu. Per venir al que no tastes, has d'anar per on no tastes. Per venir al que no saps, has d'anar per on no saps. Per venir al que no posseeixes, has d'anar per on no posseeixes. Per venir al que no ets, has d'anar per on no ets. El libro comienza con un prefacio y con una cita de María Zambrano, que dice: cada época se justifica ante la historia por el encuentro de una verdad que alcanza claridad en ella. ¿Cuál será nuestra verdad? ¿Cuál nuestra manifestación? Bueno, yo creo que de inmediato esta cita nos sitúa en el terreno de esa incertidumbre absoluta que es en la que se va a situar Javier Meloni, y con él en su libro hace un momento Raimon Rivera decía, bueno, yo no sé si estamos en un tiempo de síntesis, me gustaría creer que sí, pero igual no. Bueno, aquí estamos en el terreno de, bueno, ¿cómo es nuestra época? ¿Cuál es nuestra verdad? ¿Cuál nuestra manifestación? ¿Cómo lo podemos saber? Él apuesta porque es un tiempo de síntesis, pero de entrada está esa incertidumbre advertida por María Zambrano. Es un libro necesario, absolutamente necesario, de una lectura, yo diría, obligatoria para todos nosotros, acompañar en el pensamiento a Javier Meloni acerca de esa cuestión tan absolutamente esencial que es la existencia religiosa. Muchas gracias. Perquè els temps que vivim sempre han sigut d'una gran riquesa i d'una gran complexitat, no? Però bueno, a nosaltres, a la nostra generació, ens ha tocat viure aquest temps i no podem deixar de constatar dues coses alhora, que són temps molt difícils, on les polaritats s'extremen de tot tipus, i que al mateix temps són temps molt propicis. Al mateix temps. Són difícils i són propicis simultàniament. Les nostres identitats són radicalment relacionals, ja no poden ser autistes, diguem-ne, no? Autofonamentades i autoreferides a elles mateixes com si els altres no existissin. Els altres hi són. Els podem negar de moltes maneres, suaus o agressives, i aquesta és una de les tentacions, negar l'alteritat, com si no existís o inclús voler-la exterminar, i aquestes pulsions són en nosaltres. Però també hi és en nosaltres el desig de l'altre, perquè també experimentem que l'altre ens incomoda, però simultàniament l'altre ens complementa, l'altre ens enriqueix, l'altre ens treu del nostre tancament. Per tant, també experimentem l'altre com a salvació, diguem-ne, del nostre tancament, com a fecunditat. Que hi ha una forma d'alterització, d'anar cap a l'altre, que ens enriqueix per la diferència, i també hi ha una forma d'anar cap a l'altre que ens aliena, que anant cap a l'altre ens priva de ser nosaltres mateixos, o anar cap a l'altre ens fa més nosaltres mateixos. Doncs el mateix succeeix amb les tradicions religioses. Hi ha una forma de comprendre l'altre que enriqueix la pròpia comprensió de la vida, del misteri, de la condició humana, i en canvi experimentem també que hi ha formes d'obrir-nos a l'altre que ens dilueixen la nostra identitat i que perdem peu i no ens aporta creixement. Tant el diví com l'humà, com el cosmos, com la naturalesa, són inicis d'un camí, inicis d'una tríada, de la qual, per altra banda, també nosaltres estem constituïts,
que en la mesura que ens anem obrint, que ens anem sortint de nosaltres mateixos, anem entrant més en el misteri, anem entrant més en la condició humana i anem entrant més en la sacralitat de la que és la naturalesa. Les religions no són més que propiciadores de mitjans, d'instruments, perquè nosaltres, que anem sortint del nostre jo autocentrat i blindat cap al misteri que anomenem Déu, cap a l'alteritat que anomenem germà i cap a les coses que anomenem natura o cadascuna dels elements de la naturalesa. O sigui, nosaltres no creem la nostra existència, nosaltres la rebem. I què sosté la nostra existència? Doncs cada ésser humà, cada tradició religiosa li dona un llenguatge per anomenar lo innominable, diguem-ne, per assenyalar lo insenyalable, per a dir allò que no es pot dir, i tanmateix no podem deixar-lo de dir, i no el podem visualitzar i al mateix temps no podem deixar que es visualitzi, no el podem identificar i al mateix temps no podem deixar de crear símbols i arquitectures i músiques i danses i el que sigui per anomenar l'innominable. No es tracta d'un procés de retorn a lo que ens origina. Tota la nostra força és sortir cap enfora, i ho hem de fer perquè som éssers de supervivència i el nostre desplegament cap enfora és el que ens permet sobreviure. Però al mateix temps, el que produeix, el que aporta les tradicions religioses és recordar-nos que abans que nosaltres ens despleguem som sostinguts. I quan experimentem que la nostra existència és sostinguda, tots els nostres instints depredadors es calmen i es transformen. De Rabindranath Tagore. Vida de la meva vida, procuraré guardar el meu cos sempre pur, doncs sé que cada un dels meus membres rep el teu contacte viu. Tota tasca consistirà en confessar-te amb els meus actes, doncs sé que és el teu poder el que em dóna força per obrar. No has sentit els seus passos silenciosos? Ell s'acosta, s'acosta, s'acosta sense parar, a cada moment, en cada època, cada dia, cada nit, s'acosta, s'acosta, s'acosta sense parar.